Bé, anem a veure amb un exemple senzill d'un full de càlcul on es calculen les notes de 5 alumnes que han realitzat dos exàmens o dos testos. Anem a veure alguns dels aspectes que cal tenir més en compte a l'hora de dissenyar les expressions numèriques que fem servir per realitzar els càlculs. Primer de tot, anem a veure com està fet aquest senzill formulari, bueno, aquest senzill full de càlcul on hi ha 5 alumnes. Aquests 5 alumnes realitzen dues proves, una té un pes del 40% i l'altra del 60%. Tenim a la columna E el càlcul de la nota final i a la part inferior el nombre d'aprovats i suspesos de cadascuna de les proves. Si ens fixem en com s'ha fet el càlcul d'aquesta nota final, veurem que s'agafa la casella B2 i es multiplica B2 per la casella B4 i se suma amb el resultat de multiplicar la casella C4 amb la C2. I tot això es divideix per 100. Això és el resultat que va aquí. Si ara volem fer el mateix a la part inferior, és tan fàcil com escriure un igual i tot seguit ens anem desplaçant fent clic a una casella. Volem que posar un més. Bé, més m'he equivocat, seria un per, el percentatge, més, faig clic a la següent casella i per el percentatge del segon test. Veiem que les caselles que he seleccionat apareixen ensenyades amb color i aquí m'ho indica. Si vull acabar a mà, puc arrodonir la fórmula posant un dividit per 100 i em falta un parèntesi a la part anterior de la fórmula. Ja puc posar Enter i el sistema en calcula automàticament la nota final. Aquest sistema és d'anar posant les fórmules fent clics a cadascun de les caselles que nosaltres volem que intervinga. Es pot utilitzar quan no ho hem de fer moltes vegades repetidament, perquè si en lloc de tenir 5 alumnes en tinguéssim 20, 30 i ho haguéssim de fer per a més proves, llavors aquest sistema ens resultaria molt costós. De tota manera, va bé per tal de veure com simplement fent clic cadascuna de les caselles que nosaltres volem fer intervindre, el sistema ens les va posant i jo m'he concentrat més en seleccionar les caselles que efectivament vull que intervinguen en l'expressió.